Em dic Carla Riera Llobet i soc estudiant de doctorat en Física Mèdica al grup de detectors de radiació aquí a l'IMBCNM. En el nostre grup hem desenvolupat uns detectors de radiació molt petits que els posem formant una mena de superfície. Llavors el que fem és anar a centres de protonoteràpia, que és un tipus de teràpia que s'utilitza per curar el càncer, i posem fàntoms a sobre, que són simplement uns materials que imiten el cos humà, i mirem com la radiació arriba als nostres detectors. D'aquesta manera podem saber realment com es diposita la dosis i amb això el que volem és tenir més coneixement sobre com les dosis de teràpies pel càncer s'estan dipositant en el nostre cos per així millorar en no donar en els teixits sans que hi ha al voltant dels tumors i fer molt més mal en les parts cancerígenes. Per tant, d'alguna manera el que estem intentant fer és millorar les teràpies contra el càncer i la idea serà en el futur poder implementar això a la clínica utilitzant el coneixement que nosaltres estem guanyant amb algoritmes de machine learning perquè les teràpies siguin molt més efectives i molt més ràpides.